dia, gràcies per vindre a una nova convocatòria de Compromís per Vinaròs. I antes de començar en el tema puntual del dia, volia simplement expressar el nostre record i el nostre condol a la família, als amics i al col·lectiu de Compromís per Benicarló per la falta del company Ximo Bueno, exregidor en la passada legislatura. I bueno, ànims i força pels companys de Benicarló i tots el trobarem molt a faltar perquè va ser un exemple a seguir dins del nostre col·lectiu. Ara bé, passarem a parlar-vos de la roda de premsa d'avui, que està convocada evidentment com a conseqüència de l'anunci del nou cartapassi municipal per part de l'alcalde de l'Ajuntament de Vinaròs, en la qual entrem a formar part en Compromís per Vinaròs a través de la nostra regidora, Paula Cerdà, que ara passarà bàsicament a explicar-vos com ha anat l'atribució de la nova regidoria i després jo, per últim, a l'últim moment, me despediré per dir dos o tres cosetes més sobre una valoració i un comentari sobre el tema. Vinga, gràcies. Gràcies i bon dia una altra vegada i benvinguts. No res, ja s'ha fet públic la nostra... Bueno, ja es va fer la setmana passada pública la nostra entrada a l'equip de govern. Avui s'ha fet públic les regidories que durem a terme. Com bé ha comentat el senyor alcalde, formarem part de la Junta de Govern i serem, bueno, serem la tercera tinent d'alcaldia. Portarem les regidories de festes, comerç i temes relacionats en benestar animal. En festes sí que és un tema que a causa de la pandèmia no podrem dur a terme totes les festes com hem viscut fins al moment. Tema de restriccions, aforaments, està molt limitat per a dur a terme totes les festes. Esperem que a poc a poc aquesta pandèmia vagi minvant i puguem començar ja de cara a l'any que ve a fer les festes com fins ara les hem viscut. Continuarem amb les festes que hi havia fins al moment, introduirem algunes pautes, algunes propostes que Compromís porta, com és el tema de introduir a la millor actes més valencians. També tenim pensat, per exemple, en el tema de la fira, introduir franges horàries sense estímuls. Això sí que ho parlarem en el tema dels ferians, perquè, clar, a causa de la pandèmia tampoc volem que els influïsca, però bueno, introduirem una sèrie de propostes que portem que portàvem a Compromís al seu programa. Que no m'hi sigui. Després, en el tema de comerç, el que volem és reforçar el comerç de Vinaròs. Hem treballat conjuntament amb l'equip de govern en totes les ajudes que es donaran fins al moment. Les ajudes del Pla Resistir ja estan pràcticament per a donar. Només falta que un decret d'alcaldia per a que es puguin beneficiar. Després també hi ha una sèrie d'ajudes del tema de Vinaròs Reactiva que es vam aprovar el passat plenari, 600.000 euros d'ajudes directes, que és molt necessari ja que nosaltres sempre hem defensat que s'ha de sentir que donava abans, però arribaran ara. Falta només que Conselleria firme la competència impròpia i ja directament se podran donar les ajudes. Del tema de les ajudes del Pla Resistir, si no m'equivoco, crec que són 278-279 beneficiats. Esperem que aquestes ajudes els ajuden a pal·liar una miqueta la crisi sanitària i econòmica que estan vivint tots els comerços i empreses de Vinaròs. Simplement seguirem donant continuïtat també a les propostes que teníem de comerç. Volem donar també molt de suport en el tema de totes les propostes online, ja que a causa de la pandèmia ens hem hagut de reinventar una mica. El que volem és ajudar els comerços a que estiguin en plataformes online. Una proposta que estem valorant i esperem que puguem portar a terme és el Marketplace i si pot ser a nivell comarcal. Després també crear una manca comunitat de transport a domicili. Sí que és veritat que des del mercat ja s'ha fet públic que es farà el servei a domicili, però intentarem que també es pugui fer a través de tots els comerços que ens ho sol·liciten.
I una de les primeres coses que faré quan puguem, bueno, quan puguem, no, a partir de demà, avui ja és una miqueta precipitat, però a partir de demà, sí que ens agradaria reunir-nos en les associacions de comerciants d'aquí del municipi de Vinaròs i també en els que no formen part de les associacions de comerciants, ja que és molt important l'opinió de tots, tant els que estan en el nucli de Vinaròs com els que estan una miqueta més a les afores de Vinaròs. I després, pel tema de benestar animal, vam ser nosaltres Compromís qui va presentar una moció al plenari per a crear una taula de benestar animal. D'ahí arrel que tindrem la presidència d'aquesta taula i el que volem és treballar de forma conjunta en totes associacions i protectores del municipi de Vinaròs i creiem que és una manera de donar valor a tot aquest tema i fer campanyes d'adopció, d'esterilització i de no a l'abandonament, ja que durant aquesta pandèmia hem vist que han hagut molts abandonaments i creiem que des del municipi de Vinaròs, que és un municipi ja molt gran, hi ha que conscienciar la ciutadania i seguir l'exemple de molts altres municipis que estan treballant conjuntament, sí que tenen una regidoria específica de benestar animal, nosaltres no la tenim, però sí que treballarem tot aquest àmbit el més proper possible, ja com he dit, amb les associacions i protectores del municipi de Vinaròs. I sense més, li passo la paraula a Jordi. Simplement informar a la ciutadania de que Compromís Vinaròs seguirà atenent a totes aquelles preguntes que ens fan pel carrer, que ens fan a través de les xarxes socials, que una vegada ha entrat a l'equip de govern, potser no farem aquestes preguntes a través del plenari, però que sàpiguen que seguim tenint totes les nostres xarxes socials, atenent a la gent pel carrer, a gent que ens pregunta coses per a transmetre-les, i l'única cosa que canviarà en aquesta situació serà que ara Paula, estant dintre de la Junta de Govern, procedirà a fer aquestes preguntes. Si són de les seves regidories, les contestarà el més ràpid possible, i si són d'altres regidories, doncs estant dins de la Junta de Govern, preguntarà directament a aquests regidors i farem arribar a la ciutadania aquestes respostes que ens donen. També dins del pacte de govern s'anomena que seguirem donant les nostres mocions i per tant la gent que se sent reflectida en Compromís o que observa Compromís Vinaròs sàpiga que l'acció política de Compromís per Vinaròs seguirà endavant, tot i haver entrat a l'equip de govern, ara canviaran alguna sèrie d'accions per la facilitat que tenim d'accedir a certes informacions directament a través de la nostra regidora, però que sàpiguen que seguim estant ahir a peu de carrer i que pel que ens necessite està el col·lectiu de Compromís Vinaròs per atendre i respondre a les preguntes. I per tant, aprofitant aquesta última coletilla, si tenim alguna pregunta. Sí, mirarem de gestionar-ho de la millor manera possible per a la ciutadania i per als comerços i li donarem a la millor una altra perspectiva, com he dit, per a que beneficie a tots. Ja es va enviar una carta a diferents entitats per a que ells donen les seues propostes. Està clar que les festes com les hem viscut fins ara de festes de Sant Joan i Sant Pere no podrem fer-ho pel tema de la multitud de gent que atrau aquestes festes, però sí que es miraran una altra sèrie d'alternatives que poden pues, fer algun acte o alguna cosa respectant sempre les mesures sanitàries que ens aconsellen. Cordonos me hauran, no? Cordonos. Però ara no podem avançar res perquè encara no tenim clar com es podrà gestionar.